el día a día de campaña. Toma U. Bé, sé que esteu tots plegats, simpatitzants, militants de Convergència i Unió, reunits aquest vespre a la Seu d'Urgell. Cal que la gent de Convergència i Unió estigui al capdavant liderant aquests projectes. El primer repte que ens marquem és la recuperació econòmica. Som destinació turística esportiva a nivell català. De que la Seu pues, sigui una ciutat plenament adaptada. Per nosaltres l'educació és fonamental. De defensa del nostre hospital, de defensa dels llocs de treball. Som qualitat de vida, força i empenta per anar endavant. Junts som... Ei. Som equipaments educatius. Perdó, no, m'he equivocat. Espera, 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 que ara mai puc ser jo, eh? Som empresa... Oh. M'estic... Emprenedors i jove. Va, la bona. Som turistes... Primera. Som joves, oportunitats de feina. Som passat, som futur. No. Som futur, som present. Som futur. Ja em diràs que els hi costa. No gravis això.